Primer tindrem una tertúlia per a la qual comptarem amb Marta Sorlí, cap de llista al Congrés dels Diputats per Castelló I Comarques. Amb Joan Baldoví, número 1 per València. Àngela Ballester, que va també de número 2 per la llista de València. I amb Clàudia Barella, número 2 per Castelló. La tertúlia tindrà dues parts. En la primera es plantejaran quatre preguntes obertes que contestaran els quatre candidats, seran preguntes més generals. I en una segona part parlarem ja de coses més concretes de les comarques de Castelló I les preguntes aniran dirigides a Marta I Clàudia. Per últim, després de la tertúlia, tindrem les intervencions de Vicent Marsà, Antoni Montiel I Mònica Oltra. Comencem doncs amb la primera part de la tertúlia, les preguntes que, com hem dit, són més generals. La primera pregunta és a què ens referim quan parlem de finançament just I què es pot fer des de Madrid? Si vols començar, Marta. Jo mateix. Bé, quan parlem de finançament just ens referim precisament a tindre els diners que es pertoquen als valencians I les valencianes per a cobrir els nostres serveis bàsics. El finançament és una cosa que ens sol quedar molt lluny, però la realitat és que afecta a temes com educació, com sanitat, com benestar social, com les nostres infraestructures. Per això necessitem que justament es repartisquen els diners que ens pertoquen als valencians I les valencianes per a poder cobrir tots aquests serveis I que deixéssim de pagar com a rics sent un territori pobre. Bé, bon dia a tots, un salut a tots. Estic contentíssim d'estar aquí a Castelló. Quan parlem de finançament és justament el que no hem tingut en els últims 30 anys. De vegades el Partit Popular li diu el sistema de finançació lo hiciste tu, PSOE, i l'altre li diu però nosotros lo mejoramos, però resulta que som el 11%, els valencians representem el 11% de la població de tot l'Estat I hem rebut inversions, com ara sí, en Castelló, del 5, del 6, del 7 I enguany del 8. Finançament és que el meu govern, que està ací darrere, representat per la vicepresidenta I per Vicent Marsà, perdó, tinguin els recursos que necessiten per tindre una educació com cal I per tindre uns serveis socials com cal. Necessitats I el perquè de la importància del finançament. Jo crec que el finançament també és una prova de com estan establides les relacions en l'Estat, de les relacions de les comunitats autònomes en el govern central I com és un element de pressió. Nosaltres pensem que s'ha de veure des d'una perspectiva integral I que Espanya no pot continuar sent aquest estat en el que les pareix que les comunitats autònomes que tenen drets I els han de reclamar. El que necessitem és una visió també des del govern central d'una plurinacionalitat I una forma de relacionar-se diferent, d'igual a igual I no baix ningú tipus de relació subordinada. Hola, bon dia. Gràcies a l'infrafinançament no tenim suficient ocupació per als joves. A les comarques de Castelló la taxa d'atur arriba al 21%, I és perquè tampoc hi ha suficient inversió en investigació I desenvolupament. També les retallades a les autonomies per als dependents han sigut prou fortes. Estem parlant que un de cada cinc dependents ha mort sense rebre cap tipus d'ajuda. I tot això és important que coneixem les dades perquè és com ens afecta l'infrafinançament. Pense que són dades... són dades importants, res més. La segona pregunta. Quines polítiques implementareu, sense condicional, implementareu en aquesta legislatura per arribar a la igualtat real? Començo jo una altra vegada.
Bé, per a començar tenim que derogar moltes de les lleis que s'han fet, que han deixat per una part a les persones dependents en situació de desigualtat enfront a la resta de la població, però també a les dones que ens han tornat a posicionar com a ciutadania de segona. La llei de l'avortament és un clar exemple de com s'ha infantilitzat a les dones entre 16 i 18 anys que ja no poden decidir sobre el seu propi cos. I bé, simplement és important que tinguéssim una visió general de què és la igualtat i de que deixem de tractar a les dones sobretot com a les nostres mares, les nostres àvies, les nostres parelles i que comencéssim a tractar-les com a persones, que és el que som. La igualtat s'aconsegueix amb la paraula, s'aconsegueix amb l'educació, però s'aconsegueix també amb els recursos. Si una dona s'ha de quedar en casa perquè ha de cuidar a son pare o sa mare, si una dona s'ha de quedar a casa perquè ha de criar els fills i no pot anar a treballar, si un pare no pot demanar-se el permís de maternitat sense que tingui el perill de que el tiren i poder cuidar, tindre cura també dels seus fills, estem parlant de cuentos. I, per tant, el que calen són cuentes, comptes, el que calen són recursos i el que calen són legislar a favor de les persones perquè, efectivament, aquesta igualtat pugui ser possible. Són moltes les mesures que hem de prendre per a la igualtat entre homes i dones. Jo crec que a banda també, quan parlem d'igualtat, fem referència a totes les persones i una de les coses que nosaltres proposem i penso que és important, és un dels nostres lemes de campanya, és més igualtat, menys privilegis. I jo, per exemple, crec que una de les formes en les que això s'aconsegueix és en una reforma fiscal. Som un dels països d'Europa en els que els rics paguen menys. La nostra proposta és molt clara, que paguen més els que més tenen per a poder finançar l'educació, la sanitat, la dependència, els serveis socials. Sense tot això mai serem iguals i sense igualtat no hi ha democràcia. La nostra candidatura aposta per la igualtat en tots els àmbits, en tots. Per centrar-me en la igualtat de gènere, com a mi m'agraden les dades, el 22% de les retallades a la lluita contra la violència masclista en la pitjor de les legislatures de la història que ha sigut aquesta, és suficient per a fer alguna cosa, començant per fer-los fora del govern. Després dir que incentivarem també les pimes per a que racionalitzen els horaris a les empreses perquè l'ús social del temps també és important per a la igualtat de les homes i les dones. La tercera pregunta és, la democràcia no és votar cada 4 anys. Com regenerareu el sistema democràtic? I si voleu comencem ara, fem al revés, per Clàudia. Sí, sí. Bueno, comencem per tu. Bé, però pots repetir la pregunta? La democràcia no és votar cada 4 anys. Com regenerareu el sistema democràtic? Començant per una reforma de la llei electoral. Perquè ha de ser proporcional. És molt injust que la llei electoral siga la que és. No? També la regeneració del sistema democràtic passa per una lluita contra la corrupció, sense quartel. I després comptar amb les ciutadanes i els ciutadans sempre. Aplicant els mecanismes que la mateixa Constitució ens dona. Són mecanismes de consulta. Cal un nou encaix democràtic per a tot l'estat espanyol, perquè aquest és un estat plurinacional.
La democràcia és el govern del poble. Els diputats de les Corts Valencianes, els regidors, els alcaldes, els consellers, els diputats en el Congrés. Hem d'estar al servei del poble, som servidors de la gent a la qual representem. Jo crec que per a regenerar la democràcia tenim que tindre clar això i el que ha passat és que tenim una classe política que s'ha oblidat del que és verdaderament la democràcia. La democràcia no és la senyora Merkel demanant que canviï la Constitució, la democràcia no és la Troika ni el Banc Central Europeu, la Comissió Europea demanant que es retalli i d'on s'ha de retallar. La democràcia és comptar en la voluntat popular. I el nostre compromís de tota la candidatura és ferm en aquest sentit. Hem de servir a la gent, hem de servir-vos a tots i totes vosaltres i sense això no pot funcionar la democràcia. Fa 4 anys jo vaig ser diputat per la circumscripció de València. A mi em costa 85.000 vots ser diputat. El president de les Corts, com el nom és ara, el senyor... Simón Puig. Vale, Posada, el senyor Posada li va costar 20.000. Alguna cosa passa quan el vot vostre val 4 vegades menys que el vot d'una persona que ha nascut a Sòria. Per tant, nosaltres portàvem una idea i que no va, malauradament, amb el rodillo del PP no va poder ser possible, però és recuperant aquella proposta estrella que nosaltres vam tindre i que alguns tinguereu a bé dir-li el referèndum Baldoví. És a dir, recuperar aquella cosa perquè el vot de qualsevol persona de Castelló valga el mateix que qualsevol persona del mateix de l'Estat espanyol. Com ja han dit moltes coses, simplement afegir que democràcia també és que la gent que representem a un territori estiguem al nostre territori i no vivim a Madrid com Andrea Fabra, que només recordava que representava les comarques de Castelló per a cobrar 1.800 euros de plus de desplaçament. Per tant, nosaltres som una candidatura que som dels pobles de València, de Castelló, i que la nostra casa està ací i no anem a viure a Madrid, anem a treballar per a tornar a casa nostra només tinguéssim l'oportunitat. Per a construir el món que volem cal de construir una part del que heretem. Digueu cadascuna una llei que derogaríeu el primer dia de la legislatura del canvi. Jo? No és molt coneguda, però jo derogaria la reforma de la llei de costes de 2013, perquè la servitud de protecció es reduís de 100 a 20 metres i, per a les construccions properes al litoral, i pense que això posa en perill les nostres costes i la seva riquesa en biodiversitat. Jo enllaço amb la resposta anterior i la llei que derogarem el primer dia en què puguem és la llei Mordassa. És la llei... Ens volen a l'atur, ens volen fent cua a l'atur, ens volen fer esperant per a ser atesos a un hospital, ens volen en barracons i damunt, ens volen callats i submissos. I nosaltres diem que no ens resignem a canviar de tot. El 12 de febrer de 2012 s'aprovà la reforma laboral. El dia 13 despatxaren a un amic meu pagant-li moltíssima menys indemnització. I aquest dia els treballadors i les treballadores van perdre una lluita que ens havia costat anys i anys de sofriments i de patiments. I aquest dia van perdre una batalla, però no van perdre la guerra, perquè la guerra la guanyarem el dia que tornem al Congrés amb força i contribuïm a derogar la reforma laboral.
tenint el senyor conseller ací detrás, la LOMQE. No podem tenir una llei d'educació. No podem tenir una llei d'educació on apareix primer la paraula competitivitat que la paraula dret. No podem permetre tenir una llei d'educació que posi pals a les rodes al millor conseller d'educació que ha tingut mai el País Valencià. No podem tenir una llei que ningunetja la comunitat educativa. I més important encara, no podem donar-li una oportunitat a una llei que no, que l'únic que ha fet és posar d'acord a tota la societat en que no la volem de cap de les maneres. Gràcies als quatre. Ara passem a la segona part de la tertúlia, en la que farem preguntes més centrades en les comarques de Castelló. Començarem per Clàudia. Carlos Fabra ja està tancat a Madrid. Però què es pot fer des del Congrés perquè els corruptes no puguen ser-ho? Bé, la corrupció ens costa 48.000 milions d'euros a l'any. Sabeu que la meitat dels consellers de l'IBEX 35 venen de la política. Al llarg del 2014, entre tots, van guanyar 900.000 euros al dia. Al dia. El que nosaltres plantegem és precisament controlar les activitats i els béns dels alts càrrecs en política, sobretot eliminant les portes giratòries. La corrupció, sabeu que és cosina germana del clientelisme. La corrupció és allò que alimenta els privilegis d'una minoria. I nosaltres volem regular les activitats també dels lobbies, dels grups de pressió, inclús prohibir el deute bancari per part dels partits polítics perquè això posa en perill la democràcia també. Fins a un límit també en les donacions. I bàsicament jo pense que seria una bona manera de prevenir la corrupció. Una pregunta per a Marta. Eres del Maestrat, una comarca contínuament oblidada pels diferents governs. Quines infraestructures necessiten les comarques de Castelló? Quines no necessiten, seria la pregunta. Necessitem primerament comunicació de tren digna, comunicació que connecta els nostres pobles, tots els nostres pobles. Necessitem carreteres dignes a l'interior. No pot ser que ens continuem tenint unes carreteres que es tallen cada dos per tres a ir anant a l'acte a la vall. L'única carretera, l'únic tros de carretera que tenim més o menys bé, no? Que està bé, que és l'autovia, estava totalment col·lapsada perquè el volum de vehicles que hi ha, al ser l'única carretera que no és de pagament digna que tenim, és inviable i vam estar com a mitja hora parats a l'encreuament on s'ajunten els quatre carrils de la CB10. Necessitem, per suposar, l'alliberament de la P7. No podem tenir una carretera per a rics, que és la P7, i una carretera per a pobres. Necessitem una 340, on no ens juguem la vida cada vegada que eixim de casa, i l'altre dia a Europesa van haver un accident, per sort no van haver morts, per sort, però bé, constantment veiem notícies on la sort no és ixa i tenim molts punts negres i no podem permetre que vinga la diputada de Pontevedra a inaugurar parxes com el desdoblament de Vinaròs i Benicarló perquè no ens posen unes carreteres com toque. I jo crec que no me'n deixo cap perquè és que no fan falta tantes, he dit trens, he dit alliberament de la P7. Ah, el corredor mediterrani, importantíssim, sabia que m'he deixat algun. Bé, necessitem ja un corredor mediterrani que no deixi fora les comarques del nord una altra vegada i no l'empastre este, el tercer carril que estan fent ara per llevar-nos la cara i complir una promesa electoral que evidentment està incomplida.
Les comarques de Castelló han sigut blanc d'agressions mediambientals, com ja has comentat abans. Cap a quin model energètic volem anar? Què es pot fer des del govern central? El primer és que només un govern valent i lliure, sense vincles amb les grans empreses elèctriques, pot emprendre la tasca d'un veritable rescat ecològic. Això és el primer. Nosaltres el que volem és promulgar una nova llei del canvi climàtic. Volem incentivar l'ús de les energies renovables i l'eficiència energètica i desincentivar tot allò que siga contaminant. Volem una fiscalitat verda i per supost, apostarem, per tant, per les energies eòlica, solar, geotèrmica, biomassa de baixa emissió i la xicoteta hidroelèctrica. També dir que hem d'evitar despropòsits com el castor, que ja hem patit així a les comarques de Castelló. I no sé si sabeu que ja han concedit 70 llicències per a la investigació del fracking a tot l'estat espanyol, però que també ens va afectar perquè hi ha empreses com B&K i Shale Gas han dit que al 2016 realitzaran extracció mitjançant fracking. Això ens preocupa i per això la proposta fonamental en aquest apartat del nostre programa és un nou pla energètic, de transició energètica. Volem revertir la desindustrialització de les comarques de Castelló. Volem fer créixer el teixit productiu i el desenvolupament regional. I és cap on caminem. És un nou model productiu, una responsabilitat mediambiental com la màxima prioritat. La darrera, per a Marta. Eres treballadora social i has treballat en els ajuntaments de molts municipis. Com han afectat les retallades a les polítiques socials dels pobles de les comarques del nord? Les retallades en polítiques socials van començar a afectar molt abans de que començàssim a tindre una mobilització forta a la societat per les retallades. Els primers equips, els equips de base, els ajuntaments menuts, els equips de serveis socials, van començar a patir retallades molt cruentes, perquè hem de recordar que els serveis socials són la part que afecta les persones més desfavorides i la part de contacte directe en la població. I retallar això és directament deixar a la població sense recursos on poder anar a solventar els problemes del dia a dia. Mira, antes no l'hem dit, però la derogació de la llei de racionalització de l'administració local és fonamental per a continuar mantenint l'atenció des dels municipis, sobretot més menuts, a la gent directament, perquè és una llei que el que fa és atentar directament contra les persones, directament contra els municipis, per a poder blindar les diputacions i ser forat negre on els enxufismes i els amiguismes són més marcats i els únics llocs que el PP encara estimava poder mantindre, per lo menos mínimament, perquè els pobles ja sabia que el canvi era imminent. I bé, el 20 de desembre tenim l'opció de canviar tot això, el 20 de desembre tenim l'opció de triar per polítiques fetes per a les persones i no triar més panxes contentes que volen sous Nescafé, conforme dien antes les companyes. I ho hem de fer, perquè podem fer-ho bé, perquè tenim un compromís, conforme dia Enric al principi, i perquè definitivament tenim tota la preparació i és el moment del canvi valencià.